Sant Miquel de Campmajor celebra des d'aquest mateix divendres a la nit una nova edició de la seva Festa Major. El programa presenta un format consolidat que es manté un any més amb propostes que ja són tot un clàssic com el teatre, el concurs de tir al plat o les sardanes. El primer tas de Festa Major serà precisament en forma de teatre, ja que la companyia Alba Nova Teatre de Bescanó representa aquest divendres a les 10 de la nit al local del sindicat l'obra titulada El metge a garrotades. Una revisió contemporània d'aquest clàssic de la literatura teatral de Molière, on entre d'altres apareix un metge que fa de metge però no ho és i una malalta que fa de malalta però no ho és. Una comèdia on es mostra la impunitat en què s'exercia la violència de gènere en èpoques passades o no tant, fins i tot normalitzant-la i escenificant-la com un fet quotidià amb la pretensió de divertir el públic. El dissabte s'obrirà amb una de les propostes tradicionals de la Festa Major de Sant Miquel. Parlem de la Volta Popular en Bicicleta, que arribarà ja a la seva edició número 24. Els participants sortiran a 2:15 del matí de la plaça de les Escoles i faran un itinerari que els portarà fins al Collell i Mieres i tornaran a Sant Miquel de nou pel Collell. Just després de dinar, Can Plana Ferrana tornarà a ser escenari del concurs de tir al plat, just abans que arribin els jocs de carrer de la companyia Catacrac a la plaça de les Escoles. Tota la mainada tindrà xocolata desfeta. Per completar la jornada de dissabte es farà el sopar popular al local del sindicat a partir de 9:45 del vespre. Després de l'àpat hi haurà concert i ball amb Millennium Group. El diumenge arribarà el tercer i últim dia d'activitats que s'iniciaran a 9:45 del matí a l'església de Sant Miquel amb l'ofici solemne en honor a Sant Miquel Arcàngel, cantat pel grup de Caramelles. En acabar, el mateix grup oferirà un petit concert i ja fora l'església s'ha programat una audició de sardanes amb la cobla del Col·legi Santa Maria de Blanes. La Festa Major de Sant Miquel de Campmajor es clourà amb l'actuació de la pianista i cantautora Glòria Garcés a les 6 de la tarda a la plaça de les Escoles, acompanyada de Cremat.